Yo creo que lo que están ofreciendo ustedes es lo más parecido que se pueda imaginar a la isla de Robinson Crusoe. Comencem aquest programa d'avui parlant d'una d'aquelles coses que normalment es parlen poc. Es parlen poc perquè les persones que ho pateixen o tenen tendència a no explicar-ho o tenen, la veritat, poques possibilitats d'explicar-ho. Buenas tardes, bona tarda. Bona tarda. Sergio Saldaña. El Sergio Saldaña ha fet un llibre que es diu Tengo trastorno bipolar y sin ningún problema por explicarlo. Bueno, iremos viendo. Algún problema vendrá. ¿Cuándo te planteas, Sergio, que este problema, el trastorno bipolar, puede ser interesante que se explique en un libro para otra gente que lo tenga o para la gente que tenga a alguien con trastorno bipolar? Pues cuando me dio un poco un vuelco la vida, cuando mi pareja estaba embarazada, en ese momento rebobiné, eché la vista atrás, que se suele decir, y me di cuenta de que mi enfermedad había marcado mi vida, de que esta enfermedad, porque también tengo caries y alguna que otra cosa. Y bueno, pensando, como hablábamos antes, en que, joder, si saliera alguna persona popular o famosa, ¿cuánto me hubiera ayudado a mí? Claro. Yo no lo soy, pero creo que podía aportar mi grano de arena. ¿De qué modo escribiendo? No sé hacerlo de otra forma. El Sergio, que és de Pamplona, sí, de Pamplona. Ve directament de Navarra, està fent, diguem, la presentació del seu llibre, Tengo trastorno bipolar, per Catalunya aquests dies. Sí. Jo crec que avui estàs aquí a Sant Joan d'Espí, Sant Just Desvern. Te vas a Lleida, ¿no? Sí, mañana presentamos en el Hotel Dentats, aquí a Barcelona, a las 6 de la tarde. Y bueno, pues iremos a Girona y a Olot también. Y luego ya Lleida. Dinos ya, de entrada. A ver, tú sabes que eres bipolar desde adolescente o un poco antes. Desde los 18 sé que se me diagnostica, sí. ¿Tú notabas antes de los 18 que no eras como los demás chavales? No, yo antes ya me di cuenta de que tenía un atractivo especial, sí. ¿Atractivo? ¿Para qué sexo? Para el femenino se supone, bueno, ¿no? Dejémoslo ahí. Bueno, yo pues tuve mis tristezas en la adolescencia, que efectivamente fueron unas depresiones clínicas graves, exógenas, por factores externos. Y bueno, ya con 18 años di un episodio maníaco, esa euforia superlativa que yo creo que no saben explicar bien ni los psiquiatras porque no lo han vivido. Y entonces ahí es cuando dicen, no, tú no es que seas depresivo, tienes esta patología. I que d'alguna manera l'Agustí Soler ens ha d'explicar exactament per què ha fet aquesta biografia, encara que, evidentment, Agustí, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. El fet que, diguem, la teva tia rebesàvia... Besàvia. Tia besàvia. Sí. Series un rebesnebot, una cosa així, que no és una paraula que utilitzem molt en el català, però la tia besàvia sí que més o menys la gent es pot imaginar. Es deia Pepeta Moreu. I l'Agustí Soler, diguem, historiador abans i després de la vida laboral, per dir-ho així, doncs es decideix a explicar al món que aquesta Pepeta Moreu va ser una persona, una dona, important en la vida de l'Antoni Gaudí, ni més ni menys. Quan comença, primer, l'interès per esbrinar una mica més de la Pepeta Moreu? Comença quan llegeixo algun llibre sobre Gaudí i veig que surt més d'un capítol... Surt citada. Molt bé. Hi ha des de fa anys en què s'ha de casar entre un, després... A la família ja parlàveu de la Pepeta Moreu? A la família, el curiós del cas, i per això aquí ve el meu interès, a la família era un tema tabú. A veure. Sí, era un tema tabú, no se'n podia parlar. Com a anècdota explicaré la darrera de totes, que fa pocs anys va morir una tia meva, monja, una dona extraordinària, de gran caràcter, quan la guerra va fer infermera al costat del doctor Trueta, em sembla, vull dir, una dona, i va ser la que va portar a l'escola d'infermeria de l'Hospital Sant Pau, i es va dedicar doncs, als malalts fins més de 80 anys. I quan ja tenia més de 90 anys, un dia li dic, escolta'm, tia,
digue'm una cosa de Pepeta Moreu. Diu, fuig, d'aquesta dona no vull sentir ni parlar. O sigui, no estava ben vista en l'entorn familiar. No, però ella tenia un nebot que se l'estimava molt, que jo en el llibre el trec, que és el Pepito Soler Moreu, que era el meu avi. Va ser alcalde de Mataró. Més curiosament, l'altre avi era el jutge. Vull dir, l'any 18 era... Gent, diguem-ne, prevalent en la societat d'aquell moment. Sí, gent que... Madaronina del Maresme. Exacte, vull dir, com tanta gent que venien de pagès, 2 generacions més amunt. I jo, quan anava a veure els meus avis, i anàvem sovint, de tant en tant sortia el nom de Pepeta Moreu. I allò que et queda, doncs, per què surt aquest nom? Ara la veiem aquí en la portada. Home, era una bellesa potser de l'època, de mitjans de finals del segle XIX, no? Diuen que a Barcelona, en els cercles que ella després, quan es va casar per segona vegada, va tenir una vida molt intensa, la va deixar el primer marit, un capità escarlí, quan ella li va dir que va tenir primer marit? Sí, era un capità escarlí que 3 anys abans havien estat a Mataró, a Mata de Golla, matant-se. Vull dir, l'any 54 i el 57, aquest home, doncs resulta que ella se n'enamora bojament i la família no vol, i al final, bé, doncs diu, si no em casaré, imagina't, a aquella època, l'època que estic parlant, l'any 1875. I el pare posa 3.000 duros, compra un faluig i fan cabotatge per guanyar-se la vida, però ell era un home que li agradava més estar a la taverna i jugar que no pas treballar. I quan ella li diu que està embarassada, la deixa abandonada a Oran. Allà, imagina't aquella època... Sí. Home de friga. Sí. Déu-n'hi-do. I al final aconsegueix tornar i això, i el fill al cap de 3 anys se li mor. És una vida de novel·la, realment. Una vida de novel·la, però la dona se'n surt, una dona de gran caràcter, i precisament quan Gaudí li encarreguen de fer la primera arquitectònica de Gaudí, que és la nau Gaudí a Mataró, doncs coneix les germanes Moreu. Eren 4. Eren 3 germanes i un germà. I un noi. Vull dir, el noi, el seu fill, era l'historiador Enric Moreu, rei, no? I aleshores, doncs, es coneixen. I com que Camp Moreu era aquelles cases... Això jo ho he viscut de jovenet, allò de les tertúlies, que es feien als cafès, també se'n feien a les cases. I en aquella casa, doncs, cada dia eren portes obertes i hi anava gent... En allà hi havia de tot. Hi havia publicacions de l'època del socialisme utòpic, hi havia publicacions anarquistes... Estem parlant de 1880, 85, 90. Un moment, diguem, en què la cultura i la política també estaven molt en la boca de tothom. Molt. I en Gaudí era un home també d'una cultura extraordinària, perquè ell explicaven que t'explicava la ciutat de Brussel·les sense haver-hi estat mai, com si hagués viscut durant 10 anys. Vull dir, i en Gaudí allà s'hi trobava molt bé i durant 5 anys hi va, cada setmana. Fins que li arriba l'anul·lació del matrimoni i en Gaudí se li declara i ella li diu que ja està compromès amb un altre. Benvinguts un dia més al Cat Escaldat. Avui parlarem d'un altre incompliment flagrant, el retorn a Catalunya dels papers de Salamanca. L'Estat fa dies que ha assegurat a la Comissió per la Dignitat, l'entitat que vetlla pel retorn dels papers de Salamanca a Catalunya, que un cop passades les eleccions europees posarà fil a l'agulla. L'entitat ja no se'n refia i anuncia que quan caduqui aquesta nova excusa, si els papers no tornen, encetarà la via judicial juntament amb 43 ajuntaments catalans. Aquests documents fa 4 anys que reclamen. La resposta ministerial ha estat fins ara el silenci administratiu. I és que el govern espanyol és incapaç de complir ja no allò que promet, sinó també allò que legisla. El 2006, el Congrés dels Diputats va aprovar una llei que donava cobertura legal al retorn dels papers a Catalunya. Si bé és cert que part dels papers han tornat, no ho han fet pas tots. El conjunt dels papers de Salamanca, però, estan digitalitzats des de 2013 i, per tant, llestos per tornar a Catalunya. Els costa deixar anar allò que es va aconseguir pel dret de conquesta. Al govern espanyol li està passant allò que ja advertia el poeta argentí Facundo Cabral. Deia Cabral: el conqueridor, per cuidar la seva conquesta, es converteix en esclau del que va conquistar. És a dir, que fotent es fot.
les dones del 1714, que ja pràcticament jo crec que li dona per retirar-se a la Patricia Galancho, perquè quarta edició, la veritat és que ja comença a viure només dels rèdits d'aquests... Com es veu que no fas llibres? Que quan et planteges un fet com el 1714, a mi no m'interessava el setge, no m'interessava la trinxera, no volia la guerra. Això no ens agrada a les dones. Jo dic, escolta, si he d'explicar això, vull parlar de la diplomàcia europea, vull parlar de la política catalana, vull parlar de la societat catalana. És a dir, en lloc de la trinxera, els salons. Està clar. Llavors, és una visió del 1714 molt completa, però molt diferent. Aquí no vam tenir una Agustina d'Aragón que estés a la trinxera i a la barricada, per dir-ho així. No, justament el capítol del setge és l'únic que no té protagonista perquè no hi ha cap dona que se singularitzi. Què vol dir? Que totes van lluitar. Perquè en aquell setge lluitava, sempre dic en broma, fins al gat, però el gat no perquè se l'havien menjat. O sigui que els gats no. Entre les protagonistes que la Patrícia posa, hi ha també Santa Eulàlia, que no pertany, diguem-ne, a l'època. És una dona històrica. Però és una dona històrica que és un referent en aquell moment. És el símbol, per mi i per als barcelonins de l'època i barcelonines, el símbol de la resistència civil. És a dir, la gràcia de la resistència del setge és que hi havia molt poca tropa a Barcelona. Era la milícia dels gremis, la coronela. Llavors és la població civil la que surt a defensar. I tant surt com les dones estan aguantant la intendència, posant les venes als ferits, portant aigua a la muralla i agafant el mosquetó si tocava. Per tant, és la població civil. Què impulsava aquesta població civil? Òbviament, tota l'ànsia de llibertat, el que havia passat a la resta de la corona d'Aragó amb Felip V, que ho arrasava tot allà per on passava, va cremar ciutats, Terrassa, Arbúcies, diuen una sèrie de ciutats. Llavors la gent estava lluitant per la seva casa, per la seva vida, per la supervivència del món que coneixien. Llavors Santa Eulàlia per ells era el símbol, la bandera invicta, la bandera de l'Ajuntament, la bandera dels seus líders, però no militars, civils. I per això volia que Santa Eulàlia hi fos. Hi ha una dona també que representa, diguem-ne, la semblava, i és l'Elisabet Cristina. Perquè, clar, al veure que és Brunswick, dius, a veure, que m'expliqui bé la Patrícia, exactament, aquesta dona d'on provenia, què és el que feia, a part de ser la dona, diguem-ne, de l'austriacisme. Ve de la noblesa alemanya i tot, bueno, el que ara és Alemanya, de l'imperi austrohongarès. Ella ve a Barcelona a casar-se amb l'arxiduc Carles. L'arxiduc Carles és l'altre pretendent al tron. Els catalans s'han barallat amb Felip V. O sigui, primer accepten Felip V perquè és el que toca, diu, vale, molt bé, però Felip V, la primera decisió que pren, o una de les primeres, és prohibir el comerç amb Holanda i Anglaterra, que era la prosperitat catalana. O sigui, aquesta mania que tenen els espanyols de legislar per ells, legislen per ells i com que la realitat és diferent, igual et claven la cosa i et desmunten la barraca sense ni voler-ho. Llavors els catalans diuen, vale, aquest rei no serveix, que passi el següent. Qui més hi ha al mercat? El senyor arxiduc, que vingui l'arxiduc. I així comença I així Catalunya es fa austriacista, es fa austriacista. Però per què es fa austriacista? Perquè era molt guapa la reina. No, però ara arribarem a la reina. El que és interessant és que hi ha una burgesia emergent, mercantil, progressista, molt avançada, que justament comercia amb Anglaterra i amb Holanda, que són els tres règims parlamentaris, és a dir, que hi ha un model de societat que és molt més modern que la noblesa terratinent de França i Castella. Hi ha dos models. I la gent d'aquesta burgesia, quan deixen escrits, diuen nosaltres volem ser com Holanda. És a dir, que el que tenien... I això que no hi havia mitjans de comunicació online. No, però la gràcia és que... Coneixien, sabien què passava aquí. I volien aquell model. És a dir, volem ser una societat moderna com Holanda, que és el mateix que diem avui. Diem, com serà la Catalunya independent? Com Holanda. Com Holanda, Àustria o Dinamarca. Per tant, som els mateixos i el projecte és el mateix. En aquest projecte arriba aquesta noia angelical, guapa, rosa, joveníssima. I ella aquí es casa amb l'arxiduc, perquè per casar-se s'han casat per poder, es casen a Santa Maria del Mar, o renoven els vots, i ella aquí és jove, és feliç, és un matrimoni que funciona molt bé, que és molt igualitari. En les cartes es veu que el rei li comenta les batalles, no sé què, és a dir, que parlen de tu a tu. Llavors, clar, ella es queda enamorada de Barcelona i de Catalunya. Hi ha una dona, que també és una dona del 2014, que tenim la sensació a vegades que no ens estima massa, que en aquest cas és la María de los Llanos de Luna. Tenim aquest titular del Punt Avui, és la delegada del govern aquí a Catalunya. Llanos de Luna ja suma 267 recursos a consistoris per qüestions identitàries.
Exactament, la xifra es va donar a conèixer ahir en un acte de suport a l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència, els 4 ajuntaments que han rebut sentències contràries a l'aprovació per ple de mocions en què es declaraven territori català lliure i sobirà. Paga les costes de tots els processos aquests? O paga les costes el delegada del govern? No. No, al revés, no. Ella el que vol és que els ajuntaments hagin de pagar, hagin d'entrar amb tot aquest merder i deixin de penjar la bandera, que pengin la bandera espanyola. Ella posa la bandera, la delegació del govern, més gran que totes les altres juntes. Exacte, ahir ho explicàvem també, doncs no només posa la bandera més gran, sinó que va en contra. No, però escolta, deixa'm dir una cosa. La senyora aquesta ha portat als tribunals el fet que molts municipis paguen la quota de l'Associació de Municipis per la Independència perquè diuen que és malversació de diners públics. I en canvi ella es gasta una milionada anant als tribunals i pagant les costes perquè no ha guanyat cap dels seus judicis. Sí, bueno, alguns sí, però la majoria els perd. La majoria els perd i, per tant, ella gasta diners públics a perseguir la voluntat dels ajuntaments catalans. Exacte, i que, per exemple, declarar-se territori lliure i sobirà és una declaració de principis d'una majoria del ple dels ajuntaments i, per tant, és bastant absurd que ho persegueixi estar amb aquesta dèria persecutòria. Passem a un altre tema molt interessant. Just estava abans de baixar aquí a fer la secció, un amic meu, amb un grup d'aquests de WhatsApp que tenim, m'ha enviat una imatge que pensava que era una cosa de Twitter, que era una broma, que la veureu ara a continuació, però es veu que no és cap broma. Aquest és el logotip de l'Instituto Geográfico Nacional. Que ens hem convertit en una illa de Robinson. Tens el monitor una mica lluny, però deus veure exacte, que s'assembla una mica a la nostra careta, que li falta una part, a part de Portugal, allà dalt a la dreta, sembla que Catalunya... Alguns ja ens voldrien veure... Exacte, no ens estimen gaire, tampoc, aquí. Desprenent-nos de la península. Exactament, doncs és un disseny que imaginem que el dissenyador dirà que és un dissenyador molt creatiu o que potser ho ha fet així amb un tras ràpid i se li ha anat el subconscient i ens ha deixat sense aparèixer en aquest... Potser era un dissenyador català que aquí n'hi ha molts. També pot ser, o potser, exacte, potser estava fent una espècie de previsió. Que adquireixen platja els aragonesos i per tant estan molt contents. Doncs alguna vegada hem tret alguna història de les xarxes socials que no era autèntica, en aquest cas és així, aquest és el grafisme del mapa. Ministeri de Foment. Exacte, del Ministeri de Foment, depèn tot això. Bé, i acabem amb un article, te'l porto aquí, un article de El Mundo, el tenim aquí, amb aquesta estilogràfica independentista, però és del Mundo, per tant, evidentment, també hi ha força ironia amb tot això, que parla exactament, parla de moltes coses i diu bestieses cada centímetre quadrat que pot, perquè realment és tremendo. El titular es diu Hacia un Estado sin pueblo, és un article del Henry Kamen, que es fa dir historiador, no sabem si és cert o no, i aprofitarem que tenim la Patrícia aquí perquè faci una mica de comentari de text. Hem agafat 3 fragments. El primer diu el següent: se ha calculado que en una u otra manera alrededor del 60% de la población de Cataluña tiene sus orígenes en la inmigración. En aquest cas això és cert i a més l'Artur Mas alguna vegada parla fins i tot del 70% i ho veu com una cosa positiva. Perdona, puc rebatre? Acabem i després fas comentari de tot aquest primer fragment. Esto hace que sea imposible, ya que los nacionalistas presentan una doctrina del nacionalismo basada en motivos étnicos. Los ciudadanos de una futura Cataluña, independiente o no, pueden ser en su mayor parte no catalanes. Esta es una consideración que los nacionalistas separatistas se niegan a contemplar o incluso reconocer. No, jo no estic d'acord amb que el 60% sigui no català, diguem-ne. És fals. Les estadístiques demostren que la població nascuda fora de Catalunya no arriba al 30%, incloent-hi la nova immigració, i el que tenim és una forta immigració històrica de gent vinguda d'Espanya que han tingut fills catalans i nets catalans. És a dir, que els que són descendents d'aquells immigrants espanyols dels anys 50 i 60 ja són catalans de pleníssim dret. Això que deia de quants cognoms catalans has de tenir perquè se't consideri català. És que no cal que tinguis cognoms catalans, però, per exemple, jo he nascut a Buenos Aires i el meu fill va néixer aquí. Per tant, a mi em poden comptar com a immigrant històrica, però el meu fill és català i no el poden comptar com a immigrant pel fet que jo no hagi nascut aquí. Cert, el que deia el president Mas, és veritat, era que hi havia un 70%, em sembla, de gent nascuda fora de Catalunya, o de pares i familiars. O avis, o clar, llavors besavis, el que vulguis, esclar, però això passa una mica arreu de tota Europa. Dit això, el catalanisme justament no ha estat mai ètnic. És a dir, que algú ensenyi una frase, una sola frase,
des de les bases de Manresa fins avui, en el qual hi hagi una referència ètnica. Ni hematològic, No, ètnica. No tenim ni RH. No, però el del País Basc sí. Sabino Arana era racista, és a dir, tenia un concepte de raça que no era excloent, però gaire no. El que ho és, en tot cas, deu ser aquest historiador, perquè està obsessionat amb aquesta història. Perquè passem a un següent fragment. Los inmigrantes, por supuesto, han anegado la lengua de Cataluña. En la Barcelona de hoy, si usted necesita tomar un café, coger un taxi, hablar con un policía o comer en un restaurante, usted necesita hablar castellano. Esa es la base de la nación catalana, es pregunta. ¿Qué queda entonces de la identidad catalana? Per tant, un diari com El Mundo, que a vegades potser no ho ha dit tan clarament, però sempre s'ha insinuat allò que es persegueix el castellà aquí, tot això, i de cop i volta posen un article que diu que... L'article no només té trampa, sinó que té una trampa classista. Tot el que ell ha esmentat és classe treballadora. Si tu vas a la classe mitjana catalana professional, tothom parla català. És a dir, la classe mitjana professional, les classes populars, i llavors, clar, només és veritat que queda una bossa de castellanoparlants molt àmplia, molt majoritària, en la classe obrera, per entendre's, el que podríem dir classe treballadora més treballadora, que és la que ell esmenta. Si ell tingués, quan ve a Barcelona, relació amb la burgesia catalana o amb les classes mitjanes, vol dir un altre historiador, només que sigui un altre historiador, professor de qualsevol de les universitats catalanes, ja no podria dir això. I acabem amb l'últim fragment. Diu, en Catalunya los separatistas no tienen nada a que aferrarse. ¿Qué sucederá el día en que los inmigrantes se identifiquen como no catalanes y los partidos separatistas pierden su escasa mayoría en el Parlamento? Que li pregunti a l'Eduardo Regis de Súmate. Sí, nosaltres tenim aquí a la tertúlia cada dia un membre de Súmate, escolta'm. Però crec que aquest historiador demostra no entendre res de la situació actual que hi ha aquí a Catalunya. Jo crec que els economistes, quan veuen tots aquests comentaris de polítics, però també de mitjans que fan cas del que diuen els polítics, deuen pensar, a veure, em falten més dades perquè això realment sigui o no sigui cert. Quina és l'autèntica veritat, si és que hi ha una autèntica veritat sobre el tema, Josep Manuel? Bé, d'entrada hem de dir que pels economistes fer prediccions és molt difícil. Hi ha la dita aquesta popular de que hi ha dos tipus d'economistes, no? Els que no saben fer prediccions i els que no saben fer prediccions. Però bé, una certa capacitat d'explicació del present hi és i doncs, un futur relativament proper es pot preveure doncs, amb tota la cura i amb tota la cura que calgui tenir. Anem a fer la fotografia. Estem a mitjans maig del 2014. Acaba de sortir una dada, per exemple, d'IPC, que no sé si és rellevant o no és rellevant, si està en els, diguem-ne, paràmetres que més o menys calculen els economistes, 0,7 a Catalunya. Sí, de fet, la inflació, la taxa d'inflació és un problema addicional que s'ha afegit als problemes de l'economia catalana espanyola i, de fet, de tota l'economia de la zona euro el darrer any, perquè, de fet, el creixement a les economies del sud d'Europa aquest any 2014 serà, sens dubte, millor que l'any 2013. L'any 2013, les economies del sud d'Europa vam créixer a l'entorn del menys 1%, és a dir, vam créixer negativament. Aquest 2014 creixerem una xifra positiva del voltant de l'1%, potser si les coses van bé alguna dècima per sobre. Potser perquè allò que no pot baixar més ja només pot fer que pujar. Potser. De fet, jo anava amb aquesta línia, perquè el que és important, sent-ho, que és que el 2014 serà millor que el 2013, és que el 2015 pugui ser millor que el 2014. Hi ha dubtes sobre això? No està clar. Una dada de que els preus deixin de pujar, ja que els salaris no poden seguir aquest to de creixement versus l'índex dels preus, tampoc no ha de ser tan dolent que els preus deixin de pujar tant si els salaris no creixen al mateix ritme que creix l'IPC, no? Però llavors els economistes dieu, no, és pitjor la deflació que no pas la inflació. Sí, la deflació és un fenomen que així d'entrada pot no semblar-ho, però que l'experiència ha demostrat que és un fenomen econòmic nefast, perquè introdueix l'economia en una mena de cercle viciós del qual és difícil treure-la. Això es va prendre ja fa molts anys, a la Gran Depressió dels anys 30, i precisament les lliçons apreses aleshores van fer que sigui un escenari que s'ha aconseguit d'evitar,
se n'ha produït algun altre episodi, per exemple, a l'economia japonesa als anys 90, i, de fet, el 2009, la primera onada de la crisi va deixar totes les economies desenvolupades en deflació, però en van sortir. Però potser una mica el que estaria bé seria explicar quin és el problema de la deflació, perquè ens hi trobem amb un estudiant de primer... Baixada de preus, no? En principi, un mes que baixin els preus podria ser una bona dada. Quan això ho dius a un estudiant de primer o segon curs, hi haurà deflació. Jo anava a dir el tonto econòmic, o l'ignorant, o l'ingenu econòmic, o diguem... Clar, dius que baixin els preus, ja em va bé, no? Trobaré les coses més barates. Bé, d'entrada, passa això. Però el problema és que la davallada dels preus, recordem, deflació vol dir una taxa d'inflació negativa que els preus baixen. La davallada dels preus inicia alguns processos com el següent. Per exemple, les famílies tendeixen a posposar el consum. Si les famílies veuen que els preus baixen un 3, un 4, un 5%, potser el consum d'aliments no, però el consum de béns duradors, de cotxes, els posposen d'aquí un trimestre, d'aquí mig any, d'aquí un any, això potser serà un 5, un 7% més barat. Això és el que està passant amb el món immobiliari. No deixa de ser que hi ha una deflació immobiliària. Exacte, de fet, en el sector immobiliari tenim una gran deflació. Aquest és un primer fenomen. Com les economies domèstiques, les famílies, consumeixen menys, això redueix l'activitat econòmica. Alhora, hi ha algunes empreses que quan baixen els preus, baixa el nivell general de preus, es troben que el preu al qual poden vendre els seus productes està disminuint en un moment en què els seus costos són els que eren. I, per tant, aquelles empreses que treballaven amb un marge de benefici més ajustadet, que en un mercat amb competència són un bon número d'empreses, comencen a tenir pèrdues, amb la qual algunes tanquen i augmenta l'atur. Les persones que es queden aturades disminueixen el seu consum i, per tant, comencem a entrar en una espiral de deflació que va provocant recessió. I això s'hi afegeix un últim component nefast, que és que quan això passa en una economia que està molt endeutada, on les famílies estan molt endeutades, les empreses estan molt endeutades, l'Estat està molt endeutat, la deflació fa el que anomenem els economistes augmenta la càrrega del deute. És a dir, una família que degui 100, en un context de deflació es troben que els preus baixen, però probablement el salari comença a baixar. Per tant, en termes de la seva renda, del que la família guanya, observa com el deute es fa més gran, o per dir-ho d'una manera més entenedora, allò que ha de pagar cada mes per tornar el seu crèdit, per tornar la seva hipoteca, és una quantitat fixa, però el seu salari està disminuint. Per tant, el pagament del deute es fa una part important, una part més elevada de la seva renda. Com a conseqüència, i de forma racional, les famílies, davant aquest augment de la càrrega real del deute, consumeixen menys. Les empreses també veuen que el seu deute augmenta, inverteixen menys. Per tant, baixa la demanda, baixa l'activitat, la qual cosa deprimeix addicionalment els preus, perquè quan hi ha poca activitat els preus tendeixen a baixar més, i ens trobem en un cercle viciós en el qual augmenten simultàniament la deflació, la recessió i la càrrega del deute. I cal fer alguna cosa perquè l'economia per si sola, de fet, va empitjorant. És el que va passar als anys 30, durant la Gran Depressió. El senyor Josep Pla conta amb 10.000 llibres perquè explica aquesta anècdota 10.000 vegades, que quan ell, entre guerres, entre la guerra del 14 i la guerra del 37, el 39, millor dit, va anar cap a Alemanya, allà es va trobar que la gent, ell dia literalment, se suïcidava perquè feien falta 1.000 milions de marcs en aquell moment per comprar un dòlar. I això, el senyor Pla ho contava horroritzat, però ha quedat en la memòria. Quan Alemanya no vol devaluar, sempre pensa en els grans problemes de devaluació que va tindre en un moment històric i el que això va comportar a tots els nivells. Entre altres coses, mira, al final, sense posar-nos melodramàtics, l'arribada de Hitler al poder. Jo no en tinc ni idea. Jo sí que sé que quan alguna vegada els economistes han dit com es pot solucionar una situació de crisi com la que pateix ara mateix Catalunya o Espanya, diuen, si tu pots fabricar la teua pròpia moneda, en fabriques més, la devalues i, per tant, tots som més pobres i, amb aquesta pobresa, per dir-ho així, som més competitius i, evidentment, podem vendre més barat.
comprem més car, però venem més barat i els nostres productes tenen sortida. Aleshores, aquí venen els factors que a mi ara se m'escapen. Per exemple, abaratir el producte fabricat ara mateix amb la competència que impliquen els mercats emergents com la Índia o la Xina, té sentit avui en dia? Això t'ho podrà explicar, o ens ho podrà explicar un empresari, perquè no en sé prou, no en sé prou. Segona, és el mateix devaluar una moneda i fer tot aquest procés en un país o en un estat que fer-lo en tota la zona de l'euro o en tota la zona de la Unió Europea? Tindrà els mateixos efectes? Algunes d'aquestes coses sí que les ha comentat com a Juncosa i, bueno, jo també... Però jo les pregunto, perquè, escolta, ahir parlaven que en geologia res és matemàtic, res és exacte, i per tant, quan fas un depòsit de gas, doncs pots, mira, tocar una falla que no coneixies i que tot tremole. I a mi em sembla que hi ha molts economistes ara, que són fantàstics, però quan hi havia la bombolla immobiliària i quan hem viscut els anys de la gran alegria d'aquesta última dècada, no deien res. És que jo no vaig trobar llavors ningú que avisara que realment ens estaven ficant un embolic. I ara em sembla que les solucions que donen poden ser perfectament artificials. Aleshores, m'apunta una mica a lo que deia el senyor Andreu, que diu, escolta, nosaltres, tot això servirà per fabricar, per crear noves empreses? No. El gran problema és... No s'està prenent aquesta decisió per Espanya o per Catalunya. Doncs la gran pregunta és si els catalans teníem una activitat que era especulació, el creixement urbanístic, que suposava en aquells moments un 10%, un 12%, un 13% del nostre PIB i ara representa el 2 o el 3%, això nosaltres, devaluant monedes, ho arreglarem? És a dir, clar, aquí és molt fàcil dir ara, i també és fàcil, atenció, també és molt fàcil dir, crearem nova activitat. Quina nova activitat? Què ens podem inventar realment perquè regenerar el teixit industrial que ens havíem menjat abans i substituir tot el que implicava el creixement urbanístic? A la Bressola, Escoles Catalanes de la Catalunya Nord, formem part d'una comunitat lingüística que són els Països Catalans. Sí. Per tant, nosaltres, quan hi ha una agressió de la nostra llengua on sigui, nosaltres ens sentim agredits i responem. Vam estar a Palma fent costat a l'Assemblea de Docents, anem al País Valencià, amb els d'Escola Valenciana, amb en Vicent Moreno, vull dir, per tot el que faci falta estem interrelacionats. I aquí al Principat, en aquest moment, doncs, hi ha aquesta ofensiva judicial amb el 25% i, evidentment, un atac a la llengua, sigui on sigui amb el Lapau, sigui retallant línies en valencià, sigui on sigui, això a nosaltres ens afecta. Perquè és que formem part de la mateixa comunitat. No podem dir, com que estem aquí, el que passi allà no m'ho miro, o què passa al País Valencià, o què passa a les Illes... No. És que som la mateixa comunitat i ens hem d'ajudar mútuament. Per tant, evidentment, des de la Catalunya Nord baixarem per poder donar suport, en aquest cas, a Som Escola, i en formem part per defensar el que és la nostra llengua d'aquesta judicialització política d'aquesta sentència que diu del 25%. Queda molt clar. Doncs ho hem resumit també en aquest audiovisual que ara els passem. Allà estarem el 14 de juny a Barcelona, a la Cercavila, per defensar l'escola en català. Per un país de tots decidim Escola Catalana. El dia 14 de juny, tothom a Barcelona. Per un país de tots decidim, per un país normal. Vine el dia 14 amb Som Escola, per la nostra escola, l'escola catalana. El 14 a Barcelona al carrer, una escola que faci que els nens i nenes, que els joves d'aquest país disposin de totes les eines per poder progressar i desenvolupar-se plenament en societat. Ei, el dia 14, tothom a Barcelona. 14, tots a Barcelona, per l'escola catalana. La Núria Feliu feia el recordatori que el 14 a les 6 és el dia, no? El dia de sortir tots plegats. Sí, es vol fer una gran cercavila, esperem que hi participi tothom d'arreu dels països catalans. Evidentment és un tema que afecta unes escoles d'aquí del Principat, però és que hem de trencar ja aquest esquema de mirar-nos-ho des de lluny el que passa amb els nostres germans. Aquí hem de participar tots, perquè és que hi ha una ofensiva global del govern de l'Estat contra la nostra llengua. I a més ho estem veient a les Illes, ho estem veient al País Valencià, ho estem veient a la Franja, ho estem veient aquí. Què pensem fer? Per tant, agafant-nos de la mà, i el dia 14 de juny ha de ser una marea de gent que diu ja prou
d'aquests jutges que són, en aquest moment, l'òrgan repressor de l'Estat a tots nivells, perquè abans era la policia, ara l'Estat té els jutges per fer d'òrgans repressors. Ja ho veieu, a tot nivell. N'hi ha que parlen d'una bombolla urbanística. N'havien sentit a parlar també d'altres bombolles. La bombolla financera, per exemple, o més abans, la bombolla de les .com. A Catalunya acabem de fer una aportació al progrés de la humanitat. N'hem patentat una altra, de bombolla, la bombolla de la crispació, que com les altres no és res, sabó i aire. Tot va començar a la porta de la seu de Terrassa, on el primer secretari del PSC va ser agredit greument per una dona radical, pel que semblava, de tendència clarament sobiranista. El va increpar i el va ferir amb un temible cop de puny. Pere Navarro va aprofitar aquella agressió per anar-se'n a Madrid i explicar que a Catalunya vivim sota el terror. Robespierre empal·lidiria. Tensió i crispació planen sobre el país com a conseqüència del separatisme rampant, diuen alguns. A l'hora de la veritat, l'agressora és una dona de peu, viu al costat mateix de Terrassa i va retreure l'exalcalde que no mantenia ben neta i polida la senyora que onejava al balcó de l'Ajuntament. Diu aquesta senyora que Navarro també la va insultar, que ella no el va agredir, es veu que no fa ni la grandària ni el pes, i que li agradaria passar un full tan lamentable amb 2 petons a l'exalcalde, a l'actual primer secretari, i s'ha acabat la història. I a tots se'ns ha fet cara de moniato. Per aquest incident absurd hem capgirat cel i terra i hem posat en peu de guerra tot el cos de Mossos d'Esquadra, encara sort que la premsa internacional no se n'ha fet ressò. Senyor Navarro, pensa ser un millor la pròxima vegada. I els mitjans de comunicació que n'aprenguen, per l'amor de Déu, com tots nosaltres, si és que pretenem, els uns, els altres i els altres, que ens prenguen seriosament en algun lloc, senyor Berrondo. De sobte tenim ara un apartat fomentat per algú des d'ací, des d'aquest país, no des de Madrid, no des de la premsa més virulenta, que diu violència política a causa del sobiranisme. I això és terrible. I els recomano als senyors també de l'audiència que s'estaran sentint aquesta setmana, ja que estem parlant d'això, un article que Vicenç Villatoro fa a la revista El Temps sobre això, que és particularment lúcid, molt interessant, molt intel·ligent. Hola, soc Liz Castro, soc la coordinadora de VilaWeb Global en anglès. És l'edició per l'audiència estrangera, per les coses que estan passant aquí. També he editat llibres sobre Catalunya en anglès. Sí, jo crec que està evolucionant molt. Crec que, sobretot, les manifestacions del 2013 i 2012 han despertat una mica l'interès en què està passant, què fa aquesta gent agafant-se les mans durant tants quilòmetres. I llavors jo sé que estan enviant periodistes i s'han posat en contacte amb mi bastants periodistes demanant-me coses i sí que crec que ha evolucionat també la manera que ho cobreixen, que tenen més detalls. Això ha canviat moltíssim. Abans era molt difícil trobar un article que tingués la paraula Catalunya. Abans sempre deien the northeast part of Spain o una regió d'Espanya, coses així. I ara parlen de Catalunya perfectament. I crec que no només té a veure amb la part política, sinó amb la part cultural. El Ferran Adrià, el Barça, hi ha figures que són catalans i catalanes i que s'identifiquen d'aquesta manera i fan servir la paraula. I una vegada que tens la paraula Catalunya, existeixes. Tenim 6 mesos pràcticament justos fins a la votació el 9 de novembre i jo crec que ha de passar. El Santiago Vidal, el jutge, l'altre dia va fer un anàlisi bastant interessant sobre el fet que no hi ha manera d'evitar-ho. Si el Tribunal Constitucional diu que no es pot fer la votació, llavors es farem igualment. Trobo molt improbable que ho impedeixin així violentment, i això seria perdre-ho immediatament. Llavors jo crec que votarem. Bueno, no sé si jo votaré, no sé si podré, però vosaltres sí que votareu. Crec que passi. No crec que cap empresa multinacional alemanya o europea d'altres llocs permetís això. Hi ha una cosa interessant que és Escòcia farà
la seva votació abans, el 18 de setembre, em sembla que és. I llavors, clar, si ells guanyen el referèndum, veurem en seguida exactament com serà la situació en què s'han de mirar a Europa exactament el que fan. Llavors veurem, tindrem una pista de com ens tractaran a nosaltres. Jo crec que és evidentíssim que no poden fer fora 7 milions i mig de catalans europeus d'Europa i que no voldran, que a més seria una manera de tirar-se un tret al peu per Espanya, perquè si 70% dels productes que van a Europa passen per Catalunya, doncs no els hi convé als espanyols fer aquesta maniobra. Per mi és fer por perquè la gent no se'n vagi, perquè no es farà així al final. Home, jo dels polítics no tinc idea. Jo sé que els polítics són conservadors en aquests sentits. Els agrada l'estrilitat, els agrada els negocis. Ara la gent, jo ho veig amb el meu timeline de Facebook, per exemple, els meus amics que no saben gaire de Catalunya, però saben que jo el segueixo i que m'interessa, el veig una simpatia, una mica jo crec que ve de la nostra història, que teníem la sensació de que Gran Bretanya no ens tractava com voldríem ser tractats i que volíem fer-ho a la nostra manera i crec que llavors hi ha molta simpatia per la causa catalana, de ser lliures, de decidir el seu propi destí. I d'això sí que entenem perfectament. Ara, que els polítics es pronunciïn, això ja ho veurem, serà interessant. Estem en el moment en què ens visita algú que és expert en alguna temàtica que en un futur, si Catalunya fos un país independent, es podrien aplicar alguns dels suggeriments o dels anàlisis que ens fa un expert avui en el món de l'aigua, Gabriel Borràs. Què tal? Benvingut, bona nit. Bona nit. El Gabriel Borràs és primer biòleg i, a més, ha treballat molt temps a l'Agència Catalana de l'Aigua. No sé si ja no. No, ara no. He estat 19 anys a l'Agència Catalana de l'Aigua. Sí. L'ACA, per cert, que sempre que surt algun exemple de com Catalunya ha creat deute, o s'ha endeutat i té un dèficit enorme, l'ACA, no sé per què, deu ser perquè paguem més barata l'aigua del que realment costa, no sé, dic jo. Certament l'ACA s'ha posat com un exemple, jo crec que interessadament... No sé si de mala gestió o d'endeutament, que avui en dia... Bé, una mica de tot, no?, d'endeutament i de mala gestió. Però l'arrel del problema, i esperem que això en un estat català lliure dins d'Europa se solucioni, ha estat bàsicament motivat perquè en l'agenda política del país, majoritàriament, l'aigua no ha estat una prioritat. I, per tant, diguem-ne que l'aigua només ha entrat en l'agenda política del país quan, i deixa'm-ho dir d'una manera planera, se li ha vist el color als embassaments, quan hem estat en sequera. En una futura Catalunya independent, se seguirà discutint sobre si cal transvasar o no l'Ebre o la versió Roine, que també en el seu moment ha tingut defensors. Com ho veu l'expert, el biòleg, com ho veu? Bé, jo vaig fer un pròleg d'un llibre que vaig coeditar amb un altre company, un pròleg de 52 pàgines que es diu Els guardians de l'aigua, i allà manifestava una mica el que penso, que és que el nostre país, des del punt de vista de l'ús de l'aigua, estem una mica malalts, no? Per exemple, recordant l'episodi de sequera, una mateixa formació política, en funció de si estava a Tortosa, a Girona, a la regió metropolitana o a Lleida, deia coses radicalment diferents. Per tant, això ens ho hem de fer mirar. I la manera, crec que ens ho hem de fer mirar, és que l'aigua sigui una prioritat en les polítiques de país. De fet, la regió metropolitana ha pogut créixer gràcies al que al seu moment es va fer el transvasament del Ter. Un transvasament que, per cert, estem en condicions de retornar aigua des de la regió metropolitana cap al Ter una altra vegada. Però això suposa haver d'assumir aquest cost. El que és una mica hipòcrita és que en plena sequera tothom reclami que vol aigua, vol aigua, vol aigua, i quan tens dues desalinitzadores fetes i construïdes, com la de la Tordera, a Blanes, o la de Llobregat, aquí al Prat, cap polític nostrat de la Catalunya autonòmica hagi volgut afrontar el cost polític que suposa haver de posar en marxa aquestes desalinitzadores per fer possible aquest retorn del Ter. Conclusió, gestionar l'aigua
quins paràmetres haurien de ser bàsics i diguem-ne, inevitables per poder gestionar bé l'aigua a Catalunya? En primer lloc, una institució pública, es digui agència, es digui junta, es digui com es digui, que faci de potent regulador. L'aigua és un bé públic, és un bé finit i és un bé fràgil. I, per tant, ha d'haver un regulador públic potent, molt potent, i quan dic potent vull dir amb una legislació amb molt menys articles però molt més executiva. Estem parlant d'un bé comú. I llavors, a partir d'aquest regulador públic, que tots els usuaris de l'aigua, tots, absolutament tots, internalitzem els costos del servei de l'aigua. Exactament quin és el contingut i l'esperit del Catalonia Today? Bé, Catalonia Today va néixer l'any 2004, precisament el 15 de juny, per tant, el mes que ve celebrarem 10 anys, estem molt contents de poder fer-ho. Va néixer com a primer rotatiu català en llengua anglesa, per tant, van ser pioners en aquest sentit, i aquí estem, 10 anys després, aguantant... Una certa evolució, perquè va començar en paper, diguem-ne, estil diari, i ara ja heu derivat cap als magazines, per dir-ho així, no? Sí, per explicar una mica la història, quina va ser... Era l'època del boom, no? Hi havia molts diaris gratuïts en aquell moment, i nosaltres vam començar... Érem un diari, no? Sortíem cada dia, i era gratuït. Això va durar un període de 6 mesos perquè ens volíem donar a conèixer. Fins que no va donar la cosa per tant. No, era una mica, ens volíem donar a conèixer realment, no? I després ens vam adonar compte que potser la millor manera de... Nosaltres al principi vam intentar una mica buscar la nostra veu, no? La nostra identitat. I ens vam adonar compte que potser la millor manera de fer la feina ben feta era convertir-nos al setmanari amb més pàgines, amb més color, donar un contingut de més qualitat, no? I, doncs, el 2005 vam començar com a setmanari, cosa que va durar fins al 2008, quan ens vam convertir en el que Catalonia Today és avui, que som un mensual del grup El Punt Avui. L'objectiu és que el Catalonia Today el llegeixin bàsicament més estrangers que estan aquí a Catalunya, o bé que serveixi també perquè Fluent English que hi ha, doncs serveixi per gent que també li agrada llegir en anglès, encara que sigui d'aquí. Sí, el nostre públic des del bon principi sempre ens vam dirigir als residents estrangers a Catalunya de parla tant anglesa com també la gent exacta, no necessàriament de parlar anglesa, un bon nivell d'anglès, i també, evidentment, els autòctons, els catalans, que volien bé practicar el seu anglès o millorar el seu anglès, o... I bé, de manera una mica... Nosaltres també vam quedar sorpresos que quan vam fer sondejos, enquestes, la majoria dels nostres lectors són catalans. Molts estudiants, potser universitaris... Estudiants, o catalans que necessiten anglès per la seva feina, que volen millorar o practicar el seu anglès. I a més, llegint, ja s'ha demostrat que quan tu llegeixes una cosa en anglès sobre un context que ja t'has conegut, és molt més fàcil i te motiva també, perquè te dona la sensació que veu, com que ho entenc, no? Està molt bé, te dona ganes de llegir més. Com que també tinc que parlar amb el Ferran i amb el Jordi, el sumari d'aquest número, bàsicament per saber els temes més cabdals, sobretot si és el tema de fons, Miquel? No, jo volia afegir una cosa, en el cas de la Marcela. És a dir, volia recordar que presència cada setmana tenim un Catalonia Today en miniatura al final de la revista, que ho hem comentat algun dia, és a dir, que és un dels temes traduïts i també hi ha alguns dels continguts de la revista. És a dir, que el Catalonia Today està vigent cada setmana també part del... Nosaltres des del primer dia hem col·laborat amb el diari El Punt Avui, Presència, i de fet compartim continguts, tant d'una banda a l'altra, bàsicament de Presència cap al Catalonia Today, però també al revés, no? Sou un fill adoptat de la gran família, sí. Per exemple, en el dossier d'aquesta setmana hi ha una part de l'enquesta i una part del tema aquest que s'ha traspassat del Catalonia d'un número anterior que vam publicar. Preguntava a la Marcela, tema principal. Aquest mes tenim, contestant la demanda d'una gran part de les nostres lectores, en aquest cas, que
ens ha demanat que volen que fem més coses de moda. Doncs els hi hem decidit fer cas i aquest mes tenim un ampli dossier sobre la moda, la nova temporada de primavera-estiu, que de fet és un dossier que va sortir primer a presència fet per la Joana Penya, que intentem explicar tot el que podem i més sobre la moda. Sí, trobareu tot el que desitgeu sobre la moda d'aquest estiu. A més, tenim una entrevista molt interessant amb l'Oriol Puig, que és el presentador, no necessita gaires presentacions, però ho direm, és el presentador del programa Fish and Chips de Canal Super 3, que Oriol parla molt bé tant català com anglès, i tot i que els seus pares són catalans, és bilingüe en tots dos idiomes, fet bastant curiós. Trobem nosaltres, i si voleu saber per què parla tan bé, tant anglès com català, heu de llegir l'entrevista. Molt bé. Bona nit i benvinguts a Enderroc TV. Avui molt ben acompanyats d'Helena Gadel. Bona nit, Helena. Bona nit. Amb el Toni Pagès, Marc Sambola, per l'ocasió. Bona nit, nois. Gràcies per acompanyar-nos. Delicada és el nom del teu segon disc. Sí, exacte. És la paraula que millor defineix les cançons que et surten? Sí, segons la meva opinió, sí. Sí, defineix 14 cançons cantades de manera molt delicada i compostes i tractades per músics i productor, que el tenim aquí a l'esquerra, també de manera molt delicada. Per tant, sí, és la millor paraula. Una altra de les coses que he llegit mentre escoltava el disc és una etiqueta que m'ha agradat molt, pop flamenc. Sí, és perquè la gent em pregunta a què creus que sona, llavors ràpidament dic pop flamenc. Hi ha opinions de tot, hi ha gent que em diu, ostres, jo el flamenc no ho trobo. Hi ha gent que em diu, ostres, molt flamenc. O sigui que hi ha opinions per tot. Sí, respira a flamenc i és pop, és música pop, sí. Quantes coses et diria, quantes coses afegiria al teu estat d'incomprensió, al teu estat de dolor, si per sobre teu vol observant la teva llum i el teu color. Deixa'm perdre uns anyets, deixa'm-els perdre. I així ves fent, ves coneixent, ves tastant el gust del mar. Quan torni a girar el món a l'atzar, em trobarà qui espera. No t'instal·lis a viure allà, no t'instal·lis, que farà fred d'aquí a poc temps, no tindràs per abrigar, lluny del destí, enmig del desig, congelat pel pas dels anys. Així ves fent, ves coneixent,
coneixent. Ves tastant el gust del mar, quan torni a girar el món a l'atzar, em trobarà aquí esperant. I així ves fent, ves coneixent, ves tastant el